tu penses, quin és el teu primer referent polític? Ostres, en són moltíssims, però ara mateix, president Puigdemont. Mm-hmm. El nom d'un programa que coneguis de la grella d'Antena 3, el coneixes algú? No. El cost del lloguer mitjà a Barcelona, no el sabries dir? A Barcelona són uns 1.500 euros. Jo sóc de poble i em conec poc per sobre, puc dir els de Cardedeu. Sabries dir la taxa d'atur juvenil? Sí, un 40 i pico per cent. De fet, l'atur juvenil a l'estat espanyol és líder a Europa. Es van tornant amb Grècia, però ara és Espanya un altre cop. La línia de Rodalies que passa per les Terres de l'Ebre? Ostres. Doncs no ho sé, et sé dir la meva. La teva és? La R2. I la capital del Priorat? El 7. Soleta, però no passa res. El quilo de taronges? El quilo de taronges, doncs no en gasto, de taronges, no. No en gasto. Menjo bastant malament, jo. Sabries dir el nom d'algun creador de contingut en català? Mira, te'n sé dir un, en sé diverses, eh? Però m'agrada molt, i els meus fills també en són fans, miro molt poc, xarxes i coses, la Berta Roca. La Berta Roca. Les dues últimes. Un diputat d'algun partit al Congrés que t'hagi sorprès positivament? D'algun partit... Que no sigui el teu. Així, molt positivament, cap. És a dir, tenim relació i diàleg amb tots, però una de les coses que nosaltres sempre diem a Madrid és que no anem a Madrid ni a fer canyes ni a fer amics. No te'n seria. Segur? Tots els del PSC, sí, tots els del PSC. La Meritxell Batet especialment, en el seu paper de diputada i en el seu paper de presidenta del Parlament.